Us explicaré una mica el tema de la gestió forestal, que aquí a Cabrera de Mar hem iniciat amb l'Associació de Propietaris Forestals. L'associació es diu Associació de Propietaris Forestals Serralada Litoral Central i la seu la tenim aquí a Cabrera de Mar. Una de les feines que fem és la gestió forestal, amb subvencions a la Diputació de Barcelona, la Generalitat de Catalunya. El que fem és, amb uns tècnics, plantegem neteges de diferents boscos i parcel·les de propietaris que estan associats. Una de les feines, com podeu veure, és aquest bosc que estem aquí, que gestionem el que és les plagues, sobretot del tomicus, que ara en aquest moment és el que més tenim en aquesta zona, un escarbat que ataca els pins, acaba matant i llavors provoca que vagi fent clapes de pins morts i d'aquesta manera tenim dos riscos, risc d'incendis forestals, risc de caiguda d'arbres, això. Tenim molta densitat d'arbres i llavors el que fem és treure la densitat, mantenir l'arbre autòcton, que és com l'alzina i el roure, intentem sempre eliminar tot el que és pi, que ja estigui malalt o que ja veiem que no té futur, i anem deixant regenerant amb alzines i roures, que és el que es va fent. Fem 4 feines. Primera, gestió forestal. Segona, donem feina a molta gent que gestioni els boscos. Tercera, que tota aquesta això que s'aprofita serveix per biomassa i una energia alternativa que la fem servir a nivell municipal, molt més econòmica i que de quilòmetre zero, perquè la portem a Argentona, la tractem, ho gestionen, la trituren, la deixen un secat un cert temps que ha d'estar secada i a la que està en condicions ja es va repartint a les calderes tant de Cabrera de Mar com tota la zona del Maresme. I llavors mantenim els boscos en condicions. Tot això és una cadena. Doncs les ADFs és un servei que tenim aquí a la comarca del Maresme i concretament a Cabrera de Mar tenim tota la Federació d'ADFs del Maresme, que està a la seu, i llavors hi han ajuntades diverses ADFs també des de Tiana fins a Tordera, totes les ADFs estem associades. Llavors, concretament aquesta és l'ADF Borriac, que és la de Cabrera de Mar, Cabrils i Vilassar de Mar, que és la que gestiona la prevenció i extinció d'incendis. Amb voluntariat, que dels pobles que s'apunten fan un curs de prevenció i extinció amb els bombers i a partir d'aquí, cada estiu, que és quan hi ha més feina, es fa un servei de vigilància, prevenció i si és el cas que surt un foc, es fa la primera intervenció, sempre conjunt amb els bombers de la Generalitat de Catalunya.